La dotzena Diada d'Amics dels Castells, que es va celebrar diumenge a Tortosa, va comptar amb l'assistència de més de 500 persones. La jornada es va iniciar a les 11 del matí a la plaça de la Mare de Déu de la Cinta amb la visita de les restes de l'antic orgue de la catedral de Tortosa. L'itinerari continua pel carrer de la Mercè, on els tècnics de l'Ajuntament de Tortosa van explicar l'estat de les obres al carrer Sant Felip Neri, així com les perspectives de futur d'aquest espai de la ciutat. Seguidament es van visitar les obres del carrer Sant Domènec, així com l'església del mateix nom, recentment restaurada. El recorregut continua pel carrer Providència fins les obres del portal de rastre per enfilar-se finalment a les avançades de Sant Joan, restaurades els últims anys gràcies a diverses escoles tallers. La jornada va acabar als Jardins del Príncep amb un dinar popular on hi van participar 150 persones. Aquesta diada tenia com a objectiu donar a conèixer la transformació del nucli antic de Tortosa gràcies a la Llei de Barris de la Generalitat. El president de l'Associació d'Amics dels Castells i del Nucli Antic de Tortosa, Jordi Jordan, va aprofitar l'ocasió per avançar alguns dels punts del Pacte pel Patrimoni, un decàleg de propostes bàsiques per a la protecció i promoció del centre històric de la ciutat, que es presentarà properament als diferents grups polítics municipals. Entre les reivindicacions que inclourà aquest document hi ha la redacció d'un pla de dinamització turística per incorporar les avançades de Sant Joan en l'oferta turística de la ciutat, el manteniment d'aquest espai patrimonial i la compra del castell de Tenaces, actualment de propietat privada.